Va evolucionar la facultat en aquests darrers 40 anys? Jo fa 17 que estic aquí, per tant no puc explicar el que ha passat amb els 40 anys, encara que més o menys ho sé. No? Crec que la facultat ha anat al ritme dels temps i els temps han canviat molt ràpidament, especialment en el camp de la comunicació. Jo crec que el camp de la comunicació és el que ha avançat més ràpidament. És possible que des del camp de les ciències es digui el mateix, però també és veritat que les ciències i les humanitats tenen una trajectòria molt més llarga i per tant encara que hagin evolucionat molt ràpidament, especialment les ciències, i aquesta trajectòria hi era, però és que el camp de la comunicació és molt jove en si mateix, no? I per tant les transformacions que hi ha hagut dins el camp de la comunicació l'han revolucionat completament. És a dir, la facultat va començar com una facultat de periodisme, després es va eixamplar cap a la comunicació audiovisual. Tot això organitzat a través dels mitjans que eren els eixos principals, com pot ser la premsa, la ràdio, la televisió, el cinema, però ja hem vist que això s'ha eixamplat, internet, multimèdia, etc. Però no tan sols això, sinó que el propi concepte de comunicació s'ha superposat en aquests mitjans. I en aquests moments el que hem d'estar estudiant bàsicament és el fenomen de la comunicació en qualsevol dels mitjans, perquè hi ha sinergies, perquè hi ha hibridacions, etc. I aquesta és l'evolució de la nostra àrea de coneixement. La facultat ha intentat anar-se acomodant en aquests diferents passos. Jo crec que ho ha aconseguit. El que passa és que van tan ràpides les coses que els ritmes són diferents. Imagineu-vos vosaltres simplement la qüestió estructural de l'edifici. És un edifici que és modern, que es va fer i fins i tot ara, amb els altres edificis de la universitat, del campus. Però se'ns ha quedat petit. Les aules estan pensades per un tipus de docència que potser no és el que hem de fer ara. Fa com canvies l'estructura arquitectònica d'un lloc quan resulta que els continguts estan obligant aquest canvi. Les transformacions arquitectòniques van per darrere. Les mateixes inèrcies dels plans d'estudis que només poden canviar intentar modificacions cada 4 o 5 anys fan que vagis una miqueta a remolc d'això. Però la idea és que aconseguim desbloquejar tot això. I per desbloquejar tot això hauríem de crear una mena de facultat virtual. És a dir, que per sobre de la facultat arquitectònica, per sobre de la facultat estructurada en una sèrie de titulacions que ja estan determinades per uns períodes de temps, poguéssim crear digitalment espais d'encontre, de recerca, d'actuació, de docència, etc., que fossin virtuals. Virtuals en un sentit molt ample. D'aquesta manera això ens donaria la flexibilitat necessària per anar-nos acomodant en aquestes transformacions. I per altra banda, que fóssim capaços de pensar també en espais d'actuació del que mencionava abans. És a dir, aquestes conferències, aquestes persones que convidem, aquestes possibilitats que els alumnes ens puguin proposar, no haurien de ser simplement excepcionals. Haurien de ser també per poder-nos acomodar al ritme del temps. És a dir, que els interessos dels estudiants que veuen que potser s'està produint alguna cosa fora però que no hi ha una assignatura concreta que ho contempli o que dins el plan d'estudis no està determinat, doncs poden oferir la possibilitat de fer un seminari. Ells s'encarreguen, nosaltres mirem les possibilitats i els fem. És trencar, ja dic, amb les inèrcies. Es veiem obligats a fer això. Crec que tota la universitat ho ha de fer. Aquesta és la nostra intenció i, per tant, sí, volem continuar amb això, però volem aprofundir en que això formi part de la pròpia estructura de funcionament de la facultat.